Bé, m'adreço a través d'aquest missatge institucional des del Palau de la Generalitat de Catalunya a totes les persones que formeu part de la Catalunya exterior, en un dia especial, que és aquest Dia Internacional de la Catalunya exterior, que, com sabeu, celebrem cada diumenge posterior a una de les nostres grans diades que hem viscut aquests darrers dies, concretament la Diada de Sant Jordi. M'adreço en aquest sentit a totes les persones catalanes que viviu fora del nostre país, algunes d'elles per qüestions des de fa molt temps polítiques a vegades o simplement d'exili, també en els seus descendents, totes les persones que potser hi heu nascut fora de casa nostra i que formeu part d'aquelles famílies que fa molts anys o moltes dècades van haver de marxar del nostre país. M'adreço també, òbviament, a totes les persones que sou més recents des d'aquest punt de vista, en el sentit que heu marxat de Catalunya més recentment, en aquests darrers mesos, en aquests darrers anys, que heu marxat a vegades per motius professionals, a vegades per motius familiars, que heu marxat voluntàriament, que heu marxat a vegades per necessitat, a totes aquestes persones que en definitiva sou els nostres compatriotes, encara que estigueu en molts casos a uns quants centenars o uns quants milers de quilòmetres de distància del que és la nostra terra, del que és Catalunya. Vosaltres formeu part d'aquesta terra i d'aquest país i us sentim propers, us sentim molt nostres, i jo us ho volia dir a través d'aquest missatge. I us ho volia dir precisament en un moment en què Catalunya repunta, també des d'un punt de vista econòmic, també des d'un punt de vista de la creació de feina nova. En el seu moment vàrem atreure moltes persones que venien de fora precisament a treballar perquè trobaven oportunitats a Catalunya, les mateixes que vosaltres probablement esteu trobant en altres països. El nostre és un país que ha de tornar a crear oportunitats, estem en aquest camí, feliçment sembla que aquesta recuperació s'està produint, i jo me n'alegro i hem treballat molt perquè això fos d'aquesta manera, igual que també vull significar que en aquesta línia de formem part d'una sola comunitat, d'un sol país, en definitiva, d'una sola nació, estiguem on estiguem, en aquesta línia ara mateix acabem d'enviar com a govern un projecte de llei en el Parlament de Catalunya perquè les persones catalanes que esteu fora pugueu tenir drets i deures similars en els que tenim nosaltres a Catalunya i sobretot els serveis de la Generalitat de Catalunya, de les institucions catalanes, que els sentiu més propers, que els sentiu més propis, que els tingueu més per vosaltres mateixos. Espero que en els propers mesos aquest projecte de llei s'aprovi. I també voldria fer una altra cosa que és molt vocacional en aquest cas, que és sobretot agrair-vos moltíssim l'enorme mobilització a través dels casals catalans, a través de les xarxes socials, a través de Catalans del Món, d'aquesta mobilització immensa que heu tingut durant aquests darrers 2-3 anys a favor del gran projecte polític català, que no és altre que poder decidir el nostre futur amb llibertat i poder exercir la nostra sobirania i el nostre dret a l'autodeterminació. Sé fins a quin punt us ho creieu molta gent, els que esteu fora, sé fins a quin punt hi esteu posant els colzes, la imaginació, les idees, la mobilització, les ganes, la voluntat, etc. En tinc testimoni directe després de moltes vivències compartides el 9 de novembre passat, quan sé que vàreu tenir aquella capacitat de mobilitzar-nos immensa, fent cues molt llargues, però creient-nos molt bé el que estàveu fent en aquell moment. Per tant, per tots aquests motius, us volia donar, encara que sigui a distància, una abraçada ben gran, una salutació ben cordial amb motiu d'aquest Dia Internacional de la Catalunya Exterior i fer-vos partíceps d'aquests propers temps que tenim per davant. Venen decisions molt importants en aquests propers mesos, ja anunciades eleccions no només en municipals, sinó sobretot en el Parlament de Catalunya. Sabeu que això requereix tràmits, no es pot adormir ningú, perquè aquesta vegada en juguem gairebé el ser o no ser, per entendre'ns, parlant clar, i per tant us demano també que estigueu molt atents en aquests propers mesos en els fets que es vagin succeint i que ningú es despisti de cara a poder decidir per ell mateix o contribuir a decidir a la col·lectivitat catalana, a la nació catalana, el seu propi futur en pau i en llibertat. Moltes gràcies.